En aquest clàssic nacional, els locals obrien electrònic amb un field goal de Jaume Llinàs. Però la intensitat i l'ofensiva dels dracs va minar les opcions de sumar punts en el marcador local. I així es va veure al llarg de la primera part d'una hora i mitja de durada. Touchdowns de Hunter Belzo, Raúl Cernuda, Patrick Kini i el jove David Martínez ja marcaven una diferència de 3 a 35 per arribar al descans. Les festes, el Covid, ja sabeu com està anant ara, està complicat i els entrenaments han sigut, bueno, molt condicionats. Bé, perquè hem agafat una mica més de ritme, ara tenim més temps i bueno, és qüestió d'anar treballant. El resultat ha sigut bo i bueno, treballant. A la represa, Hunter Belzo sumava un nou touchdown per als Badalona Dracs, que es veia reforçat minuts després per dos altres de Raúl Cernuda, un dels grans protagonistes del partit inaugural. Amb aquests últims punts, el partit estava dat i beneït. És divertit perquè sempre és el rival de casa. Avui, aquest any tenim un altre, també a Barberà, però Pioner sempre és el rival històric de Dracs, tant com a història de la Lliga, i els partits que fem sempre són molt emocionants. I marxar d'aquí a casa seva amb una victòria és un molt bon senyal. I told the guys, I said, look, don't sleep on any team, because anybody could come out here and, you know, make a play or two, and all of a sudden we're in a ball game. So, but yeah, they're a great team. They brought a lot of pressure. And I felt it, and yeah, they're a great team though, so yeah. Els Dracs descansaran la propera jornada i en la tercera s'enfrontaran a casa contra el Saragossa Hurricanes.